Bona nit. Doncs Ferran Devesa és un jove calderí que va estudiar al principi química, però que després va decidir formar-se també en arts escèniques a l'Institut del Teatre. Tot plegat, podeu veure que són dos mons radicalment oposats, i tot i que la química li agradava, va veure que era una professió sovint molt solitària i que ell preferia estar envoltat de moltes persones. És per això que finalment ha decidit dedicar-se al món de l'actuació, i és aquest món precisament el que l'ha dut a vincular-se directament amb moltes entitats culturals de Caldes de Montbui, on som ara. Una d'elles és el Casino de Caldes, on porta participant des de fa més de 13 anys en projectes molt diversos, on hi ha fet des d'actor, també director d'espectacles i fins i tot gestor dels programes de la programació del Casino de Caldes. També participa activament al cor vocàlic i també al grup Flaustaff. I tot plegat, doncs, l'obliga a treballar multitasca. Hi ha algú malaltís meu en el sentit de multitasking, no? O sigui, d'intentar coordinar moltes coses, d'intentar també estar en molt de contacte amb la gent. Jo quan vaig fer química, per exemple, una de les coses que més m'agradava era el laboratori, perquè estava amb gent. Però també és una feina molt solitària. I llavors vaig dir, crec que no puc estar 40 anys de la meva vida dedicant-me a la química, no perquè no m'agradés la química, sinó perquè hi havia un punt de recerca, de tot això, i a mi el que m'agrada és dinamitzar, és moure. Devesa explica que li encanta relacionar-se amb moltes persones, liderar també en alguns projectes, en d'altres també treballar en equip i, doncs, amb tot plegat, sobretot relacionar-se amb molts projectes artístics que ajuden a enriquir el teixit cultural de Caldes de Montbui. Aquesta manera de ser és una manera de ser que, segons explica Devesa, doncs, ha anat creant-se mica en mica dins seu i que al final, doncs, ha anat pujant, pujant, creixent i creixent fins a arribar, doncs, a la totalitat de la seva personalitat. Ell ho defineix com una manera, d'alguna manera, com una espècie de verí, un verí en aquest cas positiu. Algunes d'aquestes tasques sí que són la seva professió, és a dir, la seva feina, però moltes d'altres les fa purament per plaer. El que sí que podem assegurar és que tot plegat sovint, doncs, fa que se li compliqui una mica la seva agenda. He d'acceptar, i l'accepto, molts sacrificis. I a vegades els meus amics, a vegades la meva família, a vegades queda una mica menys, o sigui, tinc menys temps per ells. Però això no vol dir que jo no ho disfruti. M'aporten unes coses i després he de saber trobar jo el temps amb un altre. Tot i aquests sacrificis, Devesa explica també que és molt important recolzar la cultura de proximitat, ja que aquesta, afirma, és l'arma més potent que tenim les persones.